Diuen que el cafè treu el son, però a nosaltres no ens ha impedit somiar. Cafès Tupinamba és un d'aquells somnis que gairebé ja no existeixen. Una tradició familiar, un llegat de valors, històries que van més enllà del seu nom i dels seus productes. Un somni que es fa realitat des de fa més de 100 anys. El somni de Tupinamba és un somni molt més antic que el meu. Intentar tindre un producte amb una qualitat recurrent, que busqui un sabor propi i un cafè amb personalitat. Que quan la gent prengui un cafè no prengui un cafè per hàbit, sinó que prengui un cafè per disfrutar de la tassa. Per nosaltres l'important és anar a buscar els cafès en els països més llunyans del món, intentant buscar uns productes que es diferencin, que busqui un sabor propi i un cafè amb personalitat. Nuestro gran sueño era estar presente en los mejores puntos de venta del país. Me apasiona el trasladar todos los conocimientos de nuestro producto a los clientes, es ese trato esmerado y directo con todas aquellas personas que llevan años confiando en nosotros. Esto es un lugar casi mágico. Aquí realmente es donde el café cobra vida. El truco es saber seleccionar bien la materia prima, hacer un buen tueste y tratar al café con mucho cariño. Tupinamba és un somni de tenir una fàbrica amb un procés productiu tradicional, però sempre amb una visió cap al futur. Hem sigut capaços d'incorporar les millors tecnologies al nostre procés productiu i això crec que ens ha portat a tenir els millors productes per totes les nostres marques del grup. La nostra empresa neix a Barcelona en el 1897, a l'època del modernisme. Tupinamba és tradició, amb uns valors de la innovació, la qualitat. Crec que aquests valors és el que ha fet possible que nosaltres tinguem més de 100 anys si estiguem aquí. Diuen que el cafè treu el son, però no ens impedeix somiar.